Benvinguts i benvingudes a Projecte Control Z. Avui tenim també un programa molt especial, molt top, perquè avui ha vingut un convidat que va decidir donar-li un gir a la seva vida de 360 graus. Benvingut, Marc, com estàs? Molt bona tarda. Molt bé, estic encantat d'estar amb vosaltres aquí i parlarem una miqueta d'aquests mesos que he viscut a l'estranger i de la tornada, no? A Barcelona. Sí, sí. Bueno, per si pots posar una mica de context abans de res, perquè doncs, la gent sàpiga quina va ser aquesta situació. Doncs jo estava a punt de començar tercer de carrera d'educació primària i em vaig plantejar doncs, anar a currar fora uns mesos i ho vaig fer. O sigui, directament vaig passar de... Bueno, vaig deixar una carrera a mitges, literalment, i una feina em portava 2 anyets i on estava bastant... O sigui, estava bastant còmode perquè anava creixent a poc, però també sentia que tenia com un límit a l'empresa i que no podia arribar més alt d'on estava. Per tant, vaig decidir deixar tot. La família, que va ser una mica més complicat, i vaig anar a provar a l'estranger. I ara mateix, com definiries, després d'haver tornat i tal, com definiries la teva vida ara mateix? Doncs ara sí que tinc molta llibertat perquè, o sigui, he passat de matinar, anar a la universitat, anar a menjar ràpid, anar a la feina, tornar i haver de dormir ja perquè eren les 10 de la nit. I ara doncs tinc un horari molt més... Ara m'intento administrar jo la meva feina pel meu compte, per tant les hores me les poso jo, tinc més vida social, puc entrenar bé, sense pressa i tal, i li puc dedicar temps a la família, al descans. O sigui, com a tal, la vida la considero molt millor ara, però també mentalment és una mica complicat perquè no tens a ningú que et digui el que has de fer, que tot i que sembli fàcil, no és fàcil. Considero que és molt més senzill doncs, tenir algú que et digui has de fer tal, i no pensar el que has de fer tu. O sigui, crec que és molt important perquè sí que tothom es pensa que vale, no treballes i no estudies. La teva vida és jauja. No, és complicat perquè crec que la majoria té algú a sobre que li diu fes això i tu ho fas i no et poses a pensar en més coses i tal, ho fas i punt. Clar. Doncs jo he de pensar i em menjo molt al cap, soc molt perfeccionista també i això, però bueno, és anar millorant a poc i provant coses. I saps cap a on vols tirar o de moment estàs simplement improvisant i provant coses? De moment no tinc un camí establert, o sigui, jo vaig provar unes setmanes a fer-me com una marca personal. Això, em volia treure la por a parlar-li a la càmera, em volia com exposar al públic, perquè era una cosa que no havia fet mai a la vida. Pots acostar-te una mica més, porfa? Sí. Ai. I això, vaig provar de fer vídeos, d'editar, em vaig adonar que estava molt de temps amb el mòbil i que no era el que volia com a rutina d'estar moltes setmanes o molts mesos, no era alguna cosa com realista. Sí que m'agrada molt el fet de crear contingut, el fet d'editar i tal, i em sembla molt interessant, però bueno, ara estic provant més coses amb el portàtil, pel meu compte, de fer, no sé, anar provant negocis, o sigui, no sé molt del tema encara, m'estic formant, estic provant moltes coses, i una altra cosa que també, perquè no volia deixar els estudis de banda, que tot i no ser estudis com a tal universitaris, he tornat a fer com acadèmia d'anglès, que porto tota la vida anant, i sí que vivint a l'estranger em vaig adonar que potser l'havia de millorar una mica, o sigui, em podia defensar perfectament, però l'havia de millorar, i res, a la primera o segona setmana que vaig arribar a Barcelona em vaig apuntar a una acadèmia i intento anar cada setmana, òbviament, 2 o 3 dies, per poder, això, perfeccionar-ho i seguir aprenent. I què creus que et pesa més? La incertesa de dir no sé el que faré o realment de tenir tanta llibertat que no ho tens clar? El que deia, és una mica complicat saber per on tirar, perquè no... Jo mai he tingut clar de què treballaré en un futur, ni ara tinc més clar que no vull treballar per algú que em digui un horari o que no em deixi agafar vacances quan les necessiti i tal. Així que sí que és molta incertesa,
però tinc com molta ambició d'aconseguir tot el que tinc al cap i és això, sé que és anar provant coses, no tenir por d'equivocar-me, de que si t'equivoques ho tornes a intentar i no passa res, o sigui, tenim 20 anys, no hi ha cap problema si perdem pasta, que al final Clar. no és res, tenim la casa dels papas, o sigui, estem ben situats, tenim molta sort realment i tenim aquesta posició d'anar provant coses i crec que és com la nostra obligació, perquè sí que podem estar fent una carrera i currant i seguir, doncs això, amb dies com molt monòtons o viure en automàtic, com dèiem abans, però al final no arriba, no sé, no t'acaba de motivar del tot el dia a dia. O sigui, Clar. crec que és millor provar coses que et surtin malament, òbviament. T'han de sortir malament perquè aprendràs i potser la segona et surt millor o potser pitjor i aprens més i anar provant fins que una d'aquestes surti bé, siguis feliç currant, el que t'agrada i tinguis la llibertat financera i horària per tenir una vida que vulguis tenir realment. Abans has dit que vas deixar la carrera a mitges. Llavors, en quin moment tu decideixes fer aquest canvi de xip de dir deixo la carrera a mitges i què és el que se't passava pel cap quan ho vas fer? Doncs jo estàvem a l'agost, abans de... O sigui, ja veiem al setembre com venir de cara i això anava a començar tercer de carrera i havia tingut primer i segon de carrera exactament iguals. O sigui, calcats, el que deia abans, matinant, anar a entrenar si podia, Jo estudiava a Mundet, a educació primària. Doncs havia d'anar fins allà, era anada i tornada, potser hora i mitja. Ostres. Clar, 6 hores a la uni, tornar a casa i menjar en 30 minuts, anar corrent-se a currar, arribaves a casa a les 10, se t'havia passat el dia, després la setmana i no havies viscut gaire cosa. Clar. Sí, tenies el cap de setmana per fer alguna cosa, però el dia a dia sí que tenies vida social, a la uni, al gimnàs o a la feina també, però passaven les setmanes i era molt monòton, que a mi m'agrada molt la rutina i això, tenir un horari establert i tal, però prefereixo fer-me jo l'horari, no haver de desplaçar-me perquè el considero innecessari, tenint ara mateix carreres online i tal. Crec que no és imprescindible. I era una pèrdua de temps al dia a dia. I vaig decidir això, al setembre ja vaig tenir clara la decisió i a l'octubre vaig pirar. I aquest canvi, com ho va viure la teva família i el teu cercle més proper? Va ser xocant, realment. O sigui, a més soc fill únic. Clar. O sigui, els paves... Ostres, No, va ser no. dur, no? Va ser dur. Però sabien que era una cosa que havia de fer perquè ho tenia al cap i si no ho feia era pitjor per mi. Mentalment jo estava preparat en aquell moment i ho tenien claríssim que ho havia de fer perquè si no seria insuportable. O sigui, seria estar pensant sempre en allò que podia haver fet i no el vaig fer tenint 22 anys, que és l'edat, jo crec que perfecta, perquè tens una mica d'experiència, tens la joventut per provar coses, equivocar-te en un altre país i no em volien tallar les ales, com em va dir la meva mare, i bueno, la meva parella també m'ho va dir, i ho van acceptar, sabent que seria complicat, i vam tirar cap endavant. Trucades cada dia, obligatòries, eren necessàries tant per mi com per ells, i això, el Nadal sí que pintava més dramàtic perquè, Clar. perquè si no estava a casa i tal, però vaig aconseguir parlar amb la feina, vaig venir 4 dies, dies claus, la veritat, i vaig tornar amb les piles carregades, però ja vaig tornar al gener, o sigui, perfecte. I aquesta oportunitat d'anar a un altre país, com va sorgir? O sigui... Jo tenia un col·lega que es va anar a l'estiu, a passar com la temporada d'estiu que es diu, a Zurich. I em va explicar tal... Òbviament el que més crida l'atenció és el sou. O sigui, no, és una obvietat. I la qualitat de vida. Es viu molt bé realment a Suïssa. Sí que diuen que és molt car perquè si cobres tant ho pagues, però no és tan realista perquè nosaltres aquí a Catalunya paguem una barbaritat. Sí, això és veritat. O sigui, sembla que no, però l'única diferència estava del súper, parlant del súper, estava la carn i potser els ous, però la resta exactament igual, o sigui, la pasta tota igual, que no són preus tan elevats.
I tema lloguer i tal, potser sí que hi havia... O sigui, jo vaig començar pagant 1.200 per habitació, que sí que és una pasta, però amb contactes i parlant amb gent de la feina i tal, vaig acabar vivint en una habitació de 600 francos, que són allà, que és la meitat de preu, que crec que és bastant assequible. Si cobres un mínim que són 4.000 al mes, és bastant assequible, Sí, 600. I això, va sortir l'oportunitat... No va ser cap oportunitat realment, o sigui, em vaig buscar una agència que només em podien garantir un lloc per dormir, o sigui, una habitació, i la feina me l'havia de buscar jo. O sigui, t'ajudaven una mica bueno, feien un currículum adaptat, però era lamentable. Ja. No em va servir. O sigui, em vaig haver de buscar jo la vida perquè no trobaven feina com a tal. O sigui, et garantien això, on dormir i ja està. L'oportunitat de buscar-te la vida tu, sí que si necessitaves alguna cosa important potser estaven per tu, però al final t'havies de buscar la vida, que era pel que jo volia marxar, i així va ser. I en quin moment, o sigui, decideixes acceptar-la i marxar? O sigui, en quin moment és això? Perquè decideixes deixar la carrera i llavors en quin moment decideixes marxar? Potser amb la carrera no estava molt motivat, no tant per la rutina, que com he dit abans, sinó perquè m'esperava un any d'universitat amb assignatures que no em cridaven molt l'atenció i no sé, potser era el moment de marxar. Així que... Quina era la segona pregunta? Què et passava pel cap? Sí, no, que en quin moment ho decideixes fer, o sigui, a part de deixar la carrera, de marxar? A l'octubre ja vaig dir, em vaig posar una data límit perquè ho havia de fer, si ja ho havia meditat molt i ho havia parlat amb el meu entorn i em vaig voler posar una data límit per fer-ho ja, o sigui, em vaig agafar els vols i ja està. I no em quedava una altra cosa que marxar. I va ser l'última d'octubre, o sigui, l'última de setembre, i vaig agafar els vols per el 7 d'octubre i va ser quan vaig marxar, amb tot decidit, amb molta incertesa realment, però tenia ganes de viure l'experiència i d'estar fora. I com descriuries el nivell de vida a Suïssa? Home, és una passada, realment. O sigui, tu vas al centre i flipes. Clar, és que té una pinta, jo... És que penses que per néixer ja et regalen un Porsche, no és cap broma. És un espectacle. També et dic, hi ha molta falsetat en aquell sentit, perquè hi ha molts cotxes d'alquilers. Ah, vale. És més aparentar, potser, no? Sí, exacte. No és tan realista. No tot el que veus és seu. Sí que... O sigui, tu al·lucines. Amb els cotxes que veus és impressionant. I sobretot el que més es valora, jo crec que és la seguretat. El transport és impecable també, o sigui, és puntual, és un rellotge suís. I això, la neteja també, està tot molt, molt net. Ostres. Però sobretot el que més es valora és la seguretat. O sigui, venint de Barcelona, sí. Ara mateix, el que més valorem... S'agraeix. S'agraeix molt. I passejar per la nit i estar escoltant el Barça a la ràdio amb uns cacauets i tu vas tranquil amb el mòbil a la mà menjant cacauets. Sí, no tens por que vingui ningú i... No, cap por. O sigui, vas passejant, potser tens una mica de fred, et tapes. Ningú et dirà res, ningú et demanarà el mòbil ni tonteries. Però bueno, també es paga. O sigui, clar. Òbviament no t'ho regala ningú. Evidentment, sí. I aquests 3 mesos, si els podries descriure una mica, com els vas viure a nivell mental i físic, no? Perquè també vas al gimnàs, també com has viscut tota aquesta etapa? Doncs a nivell mental va ser... No et diria que va ser complicat, sí que hi ha situacions que no són fàcils de tragar, i més si estàs sol. Una cosa que em va agradar molt és que tot depèn de tu. O sigui, has de ser molt conscient i tenir tot ben ubicat, perquè o sigui, si tu no vas a comprar tal cosa et quedes sense dinar, és que no et queda un altre, ningú et salvarà. O sigui, estàs tu sol contra el món. I això t'espavila molt, jo crec, està molt bé, però també passes alguna situació que no és fàcil de tragar, potser a la feina, algun cap que no és el millor... No sé, passes alguna situació difícil o que necessites estar amb la teva família, que és el més normal del món,
potser alguna tarda difícil de no estar amb els papes a prop o amb la meva parella. Però, bueno, és el que vaig acceptar a finals de setembre i ho havia d'afrontar. Sí que no sabia realment quants mesos estaria fora. Això és important perquè, o sigui, ho considero bastant greu perquè jo em vaig anar d'aquí dient-li als meus pares que no sabia quan tornaria. Clar, ostres. I a la meva parella igual. Clar. I no és una cosa fàcil. I ara ho penso més que mai perquè no... Jo sí que havia d'estar fora, però clar, tenia moltes responsabilitats emocionals aquí a Barcelona i jo ho deia com si m'hagués al poble, com si em fos al poble del costat. Clar. Ja estaves una mica lluny. I no. Exacte. Però, perdó, això que sí que sabia que tot i que tot fos malament, que és difícil que vagi malament la cosa quan tu tens tanta implicació per estar bé o et centres tant en trobar feina, en saber on dormiràs, en entrenar, saber on comprar. Sempre és una situació, és un privilegi perquè si tot va malament, tornes a casa al teu lloc segur i ja està, t'espera la teva família, els teus col·legues, però bueno, no va ser el cas, o sigui que menys mal. Bueno, per sort va anar bé, no? Sí, exacte. Llavors, exactament com va ser aquesta tornada a Barcelona després d'aquesta experiència fora? Doncs jo em vaig emportar la meva mare a Cap d'Any, a Suïssa, perquè volia que ho visquéssim allà i jo havia de currar el 31 i jo no em podia tornar a Barcelona. Per tant, la meva mare no va acceptar que jo passés el Cap d'Any sol a Suïssa i va venir. Mai s'ha separat del meu pare per Cap d'Any, però ho ha fet aquest any i em sabia una mica greu, però bueno, hem viscut una experiència xula, diferent, que sé que no viurà més a la vida perquè sempre he viscut Cap d'Any aquí a Barcelona i difícil serà que ho faci a un altre lloc. I vaig tenir una conversa amb la meva mare, havien passat ja 2 mesos i mig, pràcticament. Jo vaig estar uns dies a Barcelona per Nadal i, o sigui, no em va afectar malament, sinó que aquí vaig sentir que estava a casa meva. Clar, tenies ganes de tornar també, no? Tenia moltes ganes de tornar, de veure la meva gent. Aquells dies em van sentar de meravella perquè ho vaig valorar més que mai i ja vaig començar a plantejar-me l'opció de tornar, d'estar aquí, de fer vida aquí, de llevar-me al matí i tenir, no sé, la nevera plena, que és important. Les coses on toquen, perquè potser vivies amb algú que tenia, no sé, una paella feta a caldo, saps? I era horrible. O la cuina horrible també, que era... O sigui, hi ha gent molt bruta, a Suïssa i a Espanya... A tot arreu. A tot arreu. I vaig parlar amb la meva mare, vam arribar a la conclusió de que havia de tornar. Sí que ho vam avançar una mica de temps, perquè jo tenia pensat tornar a la segona de gener i tal, i al final em vaig tornar amb la meva mare el mateix dia, crec que va ser el 3 de gener, i ja està, vaig fer la maleta gran, la facturada, vaig fer-me les maletes petites i ja cap a Catalunya, un altre cop. Molt bé. I quan vas tornar amb més dubtes o amb el cap més clar? És una bona pregunta, realment, perquè jo dubtes a dia d'avui encara tinc. Sé que el que he viscut és important per la meva vida perquè m'ha donat moltes experiències i bones i dolentes, de totes s'aprenen. I no et sé dir si em van resoldre dubtes, probablement tema laboral no, perquè encara no està clar el camí, però sí que et coneixes molt més com persona, o sigui, és el que deia abans, t'espaviles tu sol i no et queda un altre. Clar. I al final és la vida. O sigui, ara perquè potser la majoria vivim amb els nostres pares, però en uns anys viurem sol, esperem, perquè és complicat. Sí, cada dia és més complicat, però... Els 45 a casa, però... És complicat. Però això, viurem sols i sempre ens tindrem a nosaltres i és la mentalitat que jo tenia estant allà, perquè jo estava solíssim i potser sí que tenia relacions bones allà a Suïssa, però de col·legueo, tampoc volia fer amics. I això, sobretot aprens, estar sol, crec que és molta fortalesa mental
i que també doncs, parles molt amb tu, arribes a moltes conclusions, aprens... Està bé, per conèixer-te, està molt bé. És una bona experiència, fer-la sol. També recomano fer-la, bueno, en parella també, però deia amb amics, perquè si tu et busques un pis a qualsevol lloc, ni has de compartir amb gent random ni res. Ja. Clar. Al final, si estàs amb un col·lega, busqueu feina els dos, aneu a fer una mica d'oci, que també està bé. Jo no feia oci, per exemple, perquè no vaig anar amb ningú. I potser coneixia algun, però no sé, tampoc... No hi havia confiança. Sí, no et No. sortia el fer Exacte. certes coses. Era complicat. Però si vas amb algun col·lega o amb la teva parella, hi ha vida social també a Suïssa, pots fer un munt de coses. I això, viu sobretot en la convivència, que no vas a pixar i està un tio que no coneixes al lavabo, Ja. que és important. Clar. Però fer-la sol, fer el viatge sol també està molt bé, jo crec. Per això, experiència personal i aprenentatge, Clar, sobretot. devies aprendre un munt, m'imagino. Sí, perquè són situacions que no t'has enfrontat a la vida. O sigui, feines que a Barcelona no et planteges fer mai a la vida, o el que et deia, si no vas a comprar el dissabte al matí, és que diumenge no t'obren. I potser a la nevera no tens carn, no sé, per dir alguna cosa, o ous. Pues no els menjaràs el diumenge, no et queda un altre. Clar. I a nivell laboral, creus que els joves se'ns incentiva a fer un camí propi o és més a seguir un establert per tot el món, és a dir, que tot el món faci el mateix pràcticament? Crec que el que és més fàcil per nosaltres o per qualsevol jove aquí és seguir un camí que no hagis de pensar molt i que facis el que et diguin i ja està, i que vagin passant els mesos, els anys i que no et garantitza res. Crec que el que la majoria busca és com estabilitat i una feina normal a dia d'avui no t'assegura estabilitat. O sigui, crec que el que fa és lligar-te a una nòmina que necessites, que potser el teu cap decideix no donar-te-la o que et vol fer fora, Ja. i que crec que és com treure't la responsabilitat de la teva vida, perquè si tu ja estàs treballant per algú o estudiant alguna cosa que no vols fer, tu ja dius, bueno, jo estic complint. Al final, jo estic fent tot. Clar, que és el que jo pensava. Primer i segon de carrera jo deia, jo pel matí estic... o sigui, jo vaig entrenar. Quan em llevo, vaig a la universitat i per la tarda treballo. No puc fer més. O sigui, jo em treia totes les culpes perquè no parava. Clar. No parava per casa. Però al final estava fent una carrera que sí que és interessant i està guai i potser en un futur la vull treballar d'allò. Una feina que també estava bé, però que tampoc és res d'un futur, o sigui, Clar. no és realista en un futur i que no t'assegura res. O sigui, al final està passant el temps, sí que vas guanyant pues, una mica de diners, que potser al principi et fa il·lusió, però si portes 2 anys al mateix lloc i tenint les setmanes exactament iguals, o sigui, calcades, o sigui, és el que deia, treu la responsabilitat mental de buscar-te la vida realment i tu vas complint amb el dia a dia, sentint que fas tot el que pots, Clar. i realment no és així. O sigui, sí que el tema horari el tens cobert perquè no et queda res, no et queda temps al dia perquè estàs liat tot el dia. Però mentalment o sigui, estàs molt fresc perquè no has de pensar a la feina, tu has de fer el que et diguin i a la universitat, bueno, sí que has de pensar una mica, però tampoc et mates fent educació primària. Ja m'ho diré. Ho sé per experiència. Ho sé per experiència i et puc donar la raó. I bueno, ara m'agradaria parlar una mica sobre la creació de contingut perquè, bé, bueno, nosaltres dos hem pogut veure que vas començar a crear contingut a TikTok. Sí. Com sorgeix això? Per què decideixes fer-ho? Mira, és un tema, no diria que complicat, però jo mai a la vida bueno, sí que havia tingut TikTok en algun moment, però el tenia desinstal·lat i no sóc partidari de consumir TikToks ni de consumir xarxes socials. Crec que, bueno, òbviament generen addicció i dopamina i tal, però et fan sentir molt malament. O sigui, acabes el dia i si has passat moltes hores amb el mòbil, sents que has perdut el dia,
perquè realment ni te'n recordes del que has vist, ni t'ha portat res, potser un vídeo de 200 Clar. et sembla relevant o te'n Ja. recordes, però la majoria de temps estàs consumint basura que no te'n Sí, sí. recordes. I l'altra part em deia que havia de provar alguna cosa així, perquè jo mai li havia parlat a la càmera i mai m'havia com exposat al públic, i crec que és important, o sigui, crec que si tu vols créixer a nivell personal has de fer coses així, que no t'agraden fer, que no és el teu hàbitat, que no et trobes còmode. I mira, vaig fer el vídeo aquest pel que m'he escrit, em va costar molt realment, o sigui, em va costar, no sé, més de 10 intents fer el vídeo, i el vaig acabar pujant, òbviament amb por, perquè tothom pensa en el que pensaran els de la uni, que potser ni coneixes, però ho tens al cap, el que pensaran els de la feina que vas deixar, família que tens a un altre país que tampoc coneixes. Clar, però és el que hem parlat, o sigui, no podem no fer coses per la por del que pensarà la resta, que a més són opinions de gent que no ens importa realment, perquè si tu et pilla el teu pare que et diu, escolta, és que no pots fer això perquè estàs fent el ridícul. Mira, potser, depèn del pare, li has de fer cas, però també ho veurà des del seu punt de vista, de que no és normal, de que potser has d'estar, no sé, a la universitat o treballant. Crec que no és fàcil, però crec que ens hem d'atrevir a fer coses així, que no ens vinguin de gust, perquè a mi no m'agradava parlar a la càmera, jo em trobava molt incòmode parlant-li a una càmera, però mira, vaig provar, és això, sense cap expectativa ni de fer-me viral ni de coses així, sinó només d'aprendre i de passar aquell moment i de publicar el vídeo i aconseguir deixar el mòbil a una banda sense pensar en comentaris o en likes, o en què m'escrigui una persona random que vaig conèixer fa 4 anys i em digui, hòstia, t'he vist per TikTok, que ridícul, saps? Però bueno, ho volia passar, ho volia afrontar, i no el deixo de banda com la marca personal, però ara mateix és el que us he dit, estic centrat en més tema provar, no negocis, però anar provant coses per internet i tenir la marca personal sempre al costat, no ser molt constant, perquè crec que et demanen molt de temps. Sí. Però tenir-la present sempre, per anar pujant coses o quan em torni a donar ser més constant. I què és el que més et costa d'aquesta marca personal? O sigui, en el moment que la vulguis reprendre i tal, sentir-te exposat o sentir-te jutjat? També és una molt bona pregunta, realment, perquè el fet d'exposar-se crec que no és gens fàcil, perquè tu mai escoltes les opinions de la resta, només escoltes les del teu cercle, les de la teva família, però que t'escriu un tio de Paraguai, que el teu vídeo és una merda. Potser no et fa gràcia. Però és que potser un comentari d'una persona així que no coneixes de res et fastidia una tarda, o un vídeo que li has dedicat 4 hores. No sé, crec que t'has d'exposar, crec que has d'aprendre a veure comentaris això, que et vulguin fer mal, i ja està, que els afrontis i realment a tu no t'importa el que opina un xaval que no coneixes. Sí, això és veritat. Si tu et preocupes de fer el millor que puguis, de provar de parlar a la càmera, que òbviament el primer vídeo serà catastròfic, el segon també. Segurament, sí. Però potser al 100, jo què sé, ja et surt una mica millor, i anar progressant a poc i fent, sense por i provant coses. I què t'ha ensenyat fer aquesta marca personal sobre tu mateix? A veure, de moment poca cosa, perquè realment vaig fer una setmana, potser 2, això de gravar-me cada dia i tal. El que més m'ha ensenyat de moment és com... Et diria que és això, d'exposar-me, perquè mai ho havia fet. O sigui, jo a classe em costava parlar en públic, a les exposicions a vegades ho passava malament, sobretot si no controles molt del tema i tal. Però ara, no sé, se't treu la por, jo crec, però perquè l'afrontes tu, perquè ningú te la traurà de cop. Clar.
i potser un programa així de ràdio no l'hagués acceptat en un altre moment si no m'arribo a gravar a càmera aquell dia. És que no ho sé, però l'únic que sé és això, que cada dia intentar fer coses que no estan... on no ens trobem còmodes, o sigui, que no estan al nostre dia a dia, com quan vaig pirar a Suïssa va ser el mateix. Clar. Jo estava molt còmode a casa i estava buscant aquesta incomoditat que crec que és d'on aprenem. Crec que estan incòmodes és com aprenem a fer les coses. Per tant, això, vaig marxar per aquest motiu i vaig provar a fer contingut pel mateix. També, bueno, hem estat parlant abans i hem parlat de que també estàs al gimnàs. Quin paper juga el fet de fer esport i estar al gimnàs en aquests moments de la teva vida? Crec que és imprescindible. O sigui, més que el tema físic, el tema mental és molt important. No fer gimnàs com a tal, o sigui, qualsevol persona que faci esport, que corri, és imprescindible. Salut mental, crec que obligatori. Sí, totalment. Tu pots dir amb experiència que sí. Sí. Perquè no és només la confiança en tu mateix, que òbviament si et veus bé al mirall, doncs, no sé, tens més confiança, pots parlar millor, et sents millor, tu tens millors relacions, això és innegable, però el tema mental és que és molt important i això, la disciplina que pots adquirir, perquè jo potser estant allà a Suïssa tenia una feina física que jo aquí a Barcelona mai havia tingut i potser estava 8 hores corrent, aixecant, no sé, 20 quilos del que sigui, moltes vegades. Sí. I arribava rebentat. I potser vaig tenir uns dies que em deia va, avui no vagis al gimnàs perquè t'has rebentat. Ja. I mentalment a mi, per exemple, em matava. O sigui, jo crec que fer esport és imprescindible a qualsevol alçada de la vida. I ja parlant tema de força, que és el que m'agrada a mi, crec que és molt important per la gent gran, perquè no ho té gens present. Òbviament és important fer cardio, tenir bona salut al cor, però aixecar pesos és molt important per les nostres mares, pares, avis, àvies. És molt important realment i es fa molt menys del que s'hauria, jo crec. Sí. I això, a la nostra vida, crec que és molt important. Fer l'esport a la nostra edat i, a més, que coneixes a molta gent i està molt guai. O sigui, vas progressant dia a dia, tens ambició i has de complir amb tu mateix, amb ningú més. I tant. Sobre el tema de la disciplina i això que has dit abans, creus que el fet de tenir aquesta disciplina i aquesta ajuda de salut mental et pot ajudar també en moments de la vida que siguin com molt caòtics per calmar-te una mica i posar-ho tot més en ordre? Sí, sens dubte. O sigui, jo penso que els dies que no em surten les coses jo he fet el millor de mi i això et fa anar-te al llit tranquil. Crec que de les coses més importants és tenir la consciència molt tranquil·la. Si tu fas cada dia el que has de fer, si tu estàs cada dia alegre, que potser has tingut un dia de merda, però si tu arribes a casa i li somrius a la teva mare, t'ho agraeix i tu te'n vas a dormir molt tranquil. I en moments de caos, de no saber per on tirar laboralment, tal, jo sé que cada dia estic fent el millor de mi i potser és més complicat pel que dèiem, que en una feina doncs, em menjaria menys el cap i estaria més tranquil, però sé que realment no és el que vull a la meva vida. Jo ara mateix he d'estar no fastidiat, però he d'estar fotut, pensant molt i buscant-me la vida, perquè si em posés a treballar a qualsevol feina doncs seria molt fàcil no pensar molt, anar fent i que passin els anys, pillar una hipoteca, estar amargat per no arribar a final de mes, no sé, la vida que té tothom. No sóc cap persona especial realment, de veritat ho penso, però qualsevol persona que no vulgui tenir una vida així tan establerta, tan la vida aquesta de la rata que es diu, doncs ha de començar jove a espavilar-se i no seguir com el camí establert. I creus que molts joves es troben en aquesta situació? Sí, segur. Avui dia no crec que sigui gens fàcil com escollir un camí, que també penso que estudiar és molt important i les carreres universitàries hi ha gent que les considera molt rellevants en la seva vida. A mi em sembla molt important
molt importants també. No les veig per mi, però ho respeto moltíssim, òbviament, i hi ha feines que són imprescindibles al dia a dia i que has d'estudiar molt. I sí, molta gent, jo penso que busca com el camí fàcil aquest d'estar en una feina que no li agrada i tal, per anar complint amb el dia a dia, i que no es vol com angoixar o que no vol matar-se molt a pensar, sinó que prefereix explotar-se físicament en una feina que no li agrada, en comptes de buscar-se una mica la vida. Però és el més normal del món, o sigui, tots els joves hem tingut aquest moment que no saps què fer i tires pel camí fàcil, que és posar-te a currar a qualsevol joc que no t'agrada i mirar a poc anar escalant perquè et comença a agradar tal, i al final acabes enfadat amb tu mateix, amargat amb la feina, i acaba afectant a relacions o a tu mateix. I què li diries a algun jove que no sap què fer amb la seva vida? Bé, jo no sóc cap exemple, jo de moment no he aconseguit res, però crec que el que ha de fer la gent és fer el que li agrada, tant de bo es trobi el camí que ha de seguir el més aviat possible, perquè crec que és important també, hi ha gent que ho té molt clar de jove, i això crec que és perfecte. O sigui, si tu saps el que faràs amb la teva vida, és ideal. I que el que no ho sàpiga encara, doncs que faci el millor que pugui cada dia, que intenti ser una mica millor cada dia, i que vagi provant coses que no li agraden fer, coses incòmodes. És anar fent, provant coses, ser simpàtic, perquè també és un tema que no es parla molt, però tu, si ets simpàtic, et t'obren moltes portes. Tu li somrius a una àvia pel carrer i, no sé, també et dona alegria a tu mateix, o li alegres la tarda a aquella persona. Clar. Crec que hem de ser més bona gent, més propers també, i anar fent cada dia, anar provant coses amb les teves millors intencions, no fer cap cosa amb mala llet, i sortiran les coses soles segur, perquè tu acabes mereixent. I ara, ja pràcticament com a final, et volia fer un par de preguntes, i una és que, no et vull preguntar on vols arribar, sinó com t'agradaria sentir-te. A mi m'agradaria començar una setmana com demà, que serà dilluns, i despertar-me molt d'hora, perquè m'agrada matinar, i sentir que tinc tot el dia per treballar, per organitzar-me jo mateix, per anar a entrenar, per veure la meva parella, per tenir temps amb els meus pares. Per tant, encara no sé el camí que seguiré per arribar a allò, però sé que hi ha coses al dia a dia que faig que em portaran a allò, com el fet de la disciplina, com el fet de ser bona persona, de tenir valors, de tenir ganes d'aprendre tota l'estona, que també ho considero molt important. I, per tant, jo tinc la consciència tranquil·la de que cada dia faig el millor que puc, tot i no saber el camí encara. Sé que arribarà, sé que el futur serà bo, tot i que sembli complicat a dia d'avui, però amb bones intencions i amb el cap ben posat, jo crec que acaba arribant tot allò que vulguis, que les ambicions de tothom no són les mateixes. O sigui, potser una altra persona jove vol una feina fixa, totalment respectable, o sigui, jo ho trobo molt bé, i que que cadascú faci el millor que pugui cada dia, que no perdi molt el temps, que avui dia és molt fàcil perdre el temps, moltes distraccions. Ara encens el mòbil i si mous els dits 2 vegades ja estàs a una altra dimensió, i que sigui conscient de cada dia, i ja està, és que no soc cap exemple, o sigui, només que sigui bona gent realment, i ja està, que faci tot el que pugui al dia a dia per ser millor. I per tancar et volia preguntar si hi ha alguna cosa sobre aquesta etapa que has tingut de la teva vida que mai t'han preguntat i que mai has dit res sobre respecte i tal, si voldries afegir alguna cosa sobre aquesta etapa. Realment m'han preguntat moltes coses sobre aquest viatge, perquè ha sigut molt rellevant a la meva vida i la del meu cercle,
òbviament els temes principals que et pregunten són tema de pasta, perquè és el que més morbo li dona a la gent, Clar. però per mi ha sigut molt més, de veritat, aprenentatge mental. O sigui, és el que dèiem, trobar-se sol sense que ningú et pugui salvar, és que no hi ha res millor que allò, perquè tu fas tu tot i t'has d'espavilar. O sigui, no et diria com a tal realment una pregunta que no m'hagin fet, però això, com a tancament, per mi és una experiència molt recomanable que ha de fer algun jove alguna vegada a la vida. Potser sí que està bé acabar la carrera i després fer-ho, perquè mira, com a mínim ja tens una cosa fixa i jo provaria de fer-ho, realment. Ho tornaria a fer amb parella, sense parella, però s'ha de fer, viure una experiència fora, aprendre un idioma que no parles i estar en situacions incòmodes, com dèiem, amb gent que no coneixes, amb un idioma que no coneixes, amb una cultura diferent i provar, i ser la millor persona possible i donar el millor de tu. Doncs, Marc, moltes gràcies per haver vingut i per haver-nos explicat la teva situació. Crec que hem pogut aprendre, Sí, la veritat, la veritat és que sí. perquè jo crec que nosaltres dos, jo personalment, jo tinc les coses pues, com molt clares ara mateix i pues, també ha sigut interessant doncs, conèixer una situació que un jove que no té les coses tan clares, però jo crec que sincerament amb la disciplina que tens i tal com ho expliques, jo crec que t'anirà molt bé, la veritat. Sí, que aconseguiràs el que estiguis buscant, que encara no ho has trobat, però ho trobaràs i Segur. i t'anirà molt bé. Doncs res, nosaltres ens acomiadem, ens veiem al proper programa, així que som el Bernat i l'Adrià i això ha sigut Projecte Control Z. Sí?